Una de les sales de la casa del pintor està dedicada a Joaquim Mir. Mir fou un artista molt important per a Abelló, ja que aquest descobrí quin tipus d'art volia fer tot observant pintures de l'entorn de Mollet creades per la pinzellada de Joaquim Mir, qui hi visqué durant uns anys. La influència de Mir és ben clara en les obres de Joan Abelló. De fet, ens ha deixat testimonis molt valuosos on reconeix que el seu primer impacte pictòric li vingué de l'obra de Mir. Mollet i el seu entorn, per tant, van exercir tant de model com de vincle artístic entre tots dos artistes, malgrat que no s'arribà a produir mai un magisteri directe entre ells. Per aquesta raó, les experiències primerenques d'Abelló amb la pintura són molt similars a les que va viure Mir en els mateixos indrets. Pintant au plein air, plasmava sobre la tela escenes de paratges i masies molletanes. És per això que Abelló va voler dedicar a Joaquim Mir una de les sales de casa seva, on es conserven 12 dibuixos del pintor, com ara Cap de nen o alguns paisatges. Però si hi ha una tècnica per la qual destaqui Joaquim Mir és sens dubte l'oli, i la col·lecció Abelló té la sort de conservar-ne algun exemplar excepcional. Possiblement el més destacat sigui Coves de Mallorca, un fragment de la decoració mural per la desapareguda Casa Trinxet que reuneix totes les característiques tècniques, formals i cromàtiques de la pintura de Mir. L'obra mostra una expressió de color fruit de la concepció que tenia l'artista de descobrir i pintar la natura. Una altra peça destacada és Interior de l'església de Sant Vicenç de Mollet, un dels pocs exemples que preservem per comprovar que Mir també era un gran pintor d'interiors. Aquesta obra, a més, té un gran valor patrimonial i històric, ja que mostra com era l'església abans de la seva reconstrucció l'any 1939. Al museu també es conserva Paisatge de Mogoda, que, a banda de ser un testimoni més de l'estada del pintor al Vallès, resumeix l'essència de l'obra de Mir, un pintor de paisatges en el moment en què aquesta temàtica artística adquiria personalitat i autonomia en l'àmbit català. Més enllà de les pintures, a la sala també hi trobem un objecte quotidià que Abelló adquirí de la casa de Mir, una bonica calaixera. També en conservà una fotografia del pintor amb la seva esposa.